Gracias. Gracias. Intentaré ser sintètica, no podré hablar tan rápido como el ponente anterior, eso seguro, pero intentaré ser breu y clara, que ya sé que a esta hora ya es más difícil mantener la atención. En cualquier caso, gracias al señor Gabriel Capilla por la presentación, gracias a la escuela por convidarme en esta jornada de primera presa de contacto con las lleis 39 y 40, que primera presa, pero muy intensa, y al menos he tret muchas conclusiones, ideas interesantes. En particular, a mí me toca analizar el tema de la elaboración de disposiciones reglamentarias. Es una cuestión que la Llei 39/2015 hi dedica al títol 6è, als articles 127 a 133, y que la Llei 40/2015 no hi dedica cap precepte que ens afecti, perquè hi ha una disposició transitòria, no, una disposició final. La disposició final tercera, que el que fa és que modifica la Llei del Govern estatal incorporant les previsions de la Llei 39/2015, per tant, no ens resultarà d'aplicació a nosaltres. Aleshores, jo em centraré en la Llei 39, el que pasa es que sí que faré alguna referència a la modificació que s'ha fet de la Llei del Govern, més que res perquè és el primer desenvolupament que tenim d'aquestes previsions bàsiques. La ponència estructuraré en tres parts. En primer lloc, volia donar una mica de context general sobre la situació actual pel que fa a l'elaboració de disposicions generals reglamentàries, per tal d'analitzar o contextualitzar les novetats de la Llei 39/2015, i en segon lloc entraria en l'anàlisi dels principis de bona regulació que incorpora aquesta llei, i ja, en darrer terme, els nous tràmits o actuacions que s'incorporen, que essencialment són tres: el pla normatiu, hi ha novetats també en matèria de participació, i finalment l'avaluació normativa. Pel que fa al primer punt, ha destacat bé el senyor Gabriel Capilla a l'inici de la jornada que el tema de l'elaboració de disposicions generals reglamentàries ens toca realment la línia de flotació. No? Sabem perfectament que l'administració no només dicta actes administratius, sinó que també dicta disposicions reglamentàries, i no poques. Jo he buscat, que no m'han estat fàcils de trobar, algunes dades sobre aquest tema, i el Portal Jurídic de Catalunya diu que a dia d'avui tenim 8.489 decrets en vigor, 18.727 ordres, i a nivell local, només des de l'1 de gener de 2015 fins a dia d'avui, s'han aprovat 2.885 ordenances i reglaments locals. Ahí es poco. Tot i que, com dic, és una potestat evidentment important pels ciutadans i també per l'administració, perquè l'exerceix de forma intensa i podríem dir gairebé a diari, el que sobta és que tradicionalment en el nostre país ha hagut una regulació molt breu de com s'havien d'elaborar les disposicions reglamentàries. És a dir, com innovar l'ordenament jurídic era una qüestió que pràcticament tenia un tractament, no sé si diria, telegràfic en les lleis que ho regulaven. L'exemple el tenim a la Llei del Govern, que només hi ha dos articles, la Llei del Govern Estatal, 23 i 24, en l'àmbit local també dos articles, article 89 de la Llei de Bases de Règim Local i article 70 bis, i tret diferenciador a casa nostra, la Llei 26/2010, que sí que té una regulació més completa. La Llei 26/2010 dedica els articles 59 a 70 a l'elaboració de normes, regulant amb molt més detall, de forma molt més pormenoritzada, els tràmits que ha de dur a terme la Generalitat de Catalunya per acabar dictant un reglament. Això, òbviament, mereix una valoració positiva, no pot ser d'una altra manera, i, a més, jo crec que en els últims anys ha contribuït a crear tota una cultura administrativa a Catalunya de com elaborar millor les normes, com millorar la tècnica normativa, i tot això s'ha vist reflectit, entre d'altres qüestions, els dictàmens de la Comissió Jurídica Assessora en els últims anys. Per tant, tenim una potestat molt important, que es tracta, però, en molts pocs preceptes, però que, a la vegada, en els últims anys es posa de relleu que hi ha una creixent preocupació, per dir-ho d'alguna manera, de fer normes millors. És a dir, es posa de manifest que com millor sigui l'ordenament jurídic, com millor siguin les normes que s'incorporen, millor funcionarà l'administració, més content estarà el ciutadà, ho complirà tot de forma, podríem dir, més voluntària o amb més gust, per dir-ho d'alguna manera, i aleshores comencen a sortir iniciatives que ens van alertant sobre la importància de regular millor l'elaboració de normes. Hi ha les memòries de la Comissió Jurídica Assessora, a nivell estatal del Consejo de Estado, que diuen alerta,
que aquí hi ha una sèrie de problemes de diversa índole, des d'incorrectes, elaboració de les memòries, mala, podríem dir, mal funcionament dels tràmits participatius. Però no són els únics. De la OECD també ens avisen. Ja des de l'any 2000 comencen a arribar una sèrie d'informes, escoltin, parin més atenció com elaboren les normes perquè no està funcionant bé. A l'últim i el més contundent, un de l'any 2011. La Comissió Europea, també, s'hauria de reformar aquest punt. I ja finalment arriba l'informe Cora, tan anomenat avui, sobretot a la primera de les ponències, que diu que, com a mesura de caràcter general, s'ha d'introduir millores en l'elaboració de normes i començar a obrir un procés de codificació del dret, perquè hi ha un problema de coneixement de les normes, sobretot reglamentàries. És a dir, tenim moltíssimes normes i els ciutadans no saben a vegades ni que hi ha un reglament i si aliada, moltes vegades no tenen certesa sobre el seu contingut. En aquest context, en aquest panorama, neixen les lleis 39 i 40 2015. Abans d'entrar en les novetats concretes que s'incorporen a aquestes lleis, sobretot la 39-2015, sí voldria destacar tres idees generals. En primer lloc, la part relativa a l'elaboració de disposicions generals, que és comú tant per les disposicions amb rang de llei com per les reglamentàries, és la qüestió que ha sofert més modificacions. O sigui, des que es va iniciar la tramitació d'aquestes lleis fins que es va finalitzar, ha estat la part que ha sofert més modificacions i per un motiu, perquè el Consell d'Estat va ser no contundent, no, com havia dit el Gabriel Capilla, el següent. O sigui, el que va dir el Consell d'Estat, resumint, és procediment d'elaboració de normes no té res a veure amb el procediment administratiu comú. Per tant, no l'incorporin a la norma de procediment perquè el que estan fent és diluir un procediment que és especial, que és una qüestió que hi ha moltíssima jurisprudència sobre aquest tema, en una norma de procediment comú. Aleshores, la intenció del legislador estatal era, primerament, ordenar tot el procediment de normes amb caràcter bàsic i el Consell d'Estat li va dir per aquí no passem. Aleshores, què passa? Doncs que al final la llei de procediment, en lloc de regular, com dic, tots els tràmits que s'han d'efectuar per elaborar una norma, al final es queden tres aspectes. Diu, val, doncs introduirem principis normatius, introduirem canvis en matèria de participació i introduirem també un mecanisme de control ex post de la potestat normativa que és l'avaluació normativa. Això no ho fem, segons la llei, segons indica el preàmbul i la memòria, desenvolupant un procediment administratiu comú, sinó que ho fem o bé en desenvolupament dels principis aquests propis de bona regulació o bé en desenvolupament de l'article 105 de la Constitució. Ja ho ha apuntat la Neus París, jo també després hi faré alguna referència, però des del punt de vista competencial és dubtós que realment es puguin sustentar aquestes previsions en aquests principis. Segona idea que voldria destacar. Malgrat és un dels punts o una de les qüestions que més modificacions ha patit, no deixa de ser important. O sigui, és una qüestió, l'elaboració de disposicions reglamentàries, que no es tractava a la llei 3092 i, per tant, el punt de més interès que té la llei 39-2015 ja de per si és la seva novetat. O sigui, una qüestió que no s'havia tractat mai en llei de procediment, com són els principis de bona regulació, ara sí que es tracten. I a més es tracta amb un protagonisme doncs, perquè se li dedica un títol específic, el títol 6è. I ja finalment, tercera idea, que malgrat es presenten com novedors, hi ha novetats, si no, no estaríem parlant d'això, també és veritat que la llei 39-2015 no ha estat la primera que ha volgut incidir en la millora de l'elaboració de normes. És a dir, veníem de tots aquests informes, de tots aquestes iniciatives per millorar la tècnica normativa i la llei 39-2015 no ha estat la primera que les ha recollit. A nivell estatal, la llei d'economia sostenible ja va introduir modificacions en aquest punt, va introduir ja uns principis de bona regulació, la llei de garantia de la unitat de mercat també va introduir modificacions perquè va incorporar un recurs especial respecte a disposicions reglamentàries i a casa nostra la llei de transparència catalana també incorpora moltes novetats en aquest àmbit. No era per contradir, però sí que tractaré alguna cosa de transparència i elaboració de normes, perquè sí que considero que és important, més que ara, per comparar si realment les novetats de la llei 39-2015 són tan novetats o no. En qualsevol cas, tenim
una matèria que en els últims anys ha tingut molts inputs, per dir-ho d'alguna forma, i que sí que és veritat que hi ha una dispersió normativa. Deia la Neus París que no hi havia tanta dispersió normativa com per justificar la reforma de la llei 3092, però jo sí que crec que en el punt d'elaboració de reglaments sí que era necessari posar una mica d'ordre, perquè realment teníem moltes normes que ens venien de diferents instàncies i que modificaven la forma com l'administració havia d'elaborar les disposicions reglamentàries i que creaven una mica de confusió. Això recentment, amb la llei de transparència catalana, va entrar en vigor per a l'administració de la Generalitat al juny, per a l'administració local ara al desembre, i sí que és veritat que té previsions importants que no se sabia com incorporar-les al procediment. Per exemple, si la llei catalana preveu un nou tràmit participatiu, que és diferent de l'audiència i la informació pública, l'hem de fer, no l'hem de fer, es considerarà procediment a efectes de que ho valori, per exemple, la Comissió Jurídica Assessora en els reglaments de la Generalitat, o els principis de bona regulació que preveu aquesta llei, on s'han de reflectir. I ara ja comencem a tenir els primers reglaments que ja s'han elaborat tenint en compte aquestes lleis i ja comencem a tenir els primers dictàmens de la comissió que han dit que sí, que és procediment. Que la Generalitat, quan vulgui dur a terme un reglament, ha de tenir en compte les previsions de la llei 26-2010, però també les previsions de la llei 19-2014. Entrant ja en l'anàlisi dels principis de bona regulació. Estan incorporats a l'article 129 de la llei 39-2015. I és veritat que en aquest àmbit no hi ha masses novetats, però perquè la llei d'economia sostenible ja preveia uns principis de bona regulació bastant similars als que ara incorpora l'article 129. De fet, l'article 4 de la llei d'economia sostenible quedarà derogat una vegada entri en vigor la llei 39. Es refereix als cinc principis que he posat a la presentació. Necessitat i eficàcia, proporcionalitat, seguretat jurídica, transparència i eficiència. Pel que fa a la necessitat i eficàcia, essencialment, què implica? Doncs que en el moment en què es vulgui posar en marxa una iniciativa normativa, hem de tenir present que ha d'estar basat en una raó d'interès general. És a dir, lligaria amb el que ha comentat el ponent anterior, què és una raó d'interès general? Això ja és una altra història, però en qualsevol cas ha d'haver-hi una raó que sustenti la iniciativa normativa, perquè si no ens trobem que hi ha masses normes i que moltes vegades hi ha algunes d'elles que fins i tot ni tan sols s'arriben a aplicar. Segon principi, principi de proporcionalitat. Que dictar un reglament sigui realment la mesura adequada per cobrir la necessitat que tenim. És a dir, si podem fer el mateix d'una altra manera que no sigui incorporant nous elements de l'ordenament jurídic, millor. I a més, també aquest principi de proporcionalitat implica que quan incorporem mesures en el reglament, mesures concretes que afectin els ciutadans, siguin el menys restrictives possibles. O sigui, això lligaria amb tota la idea que està darrere la directiva de serveis i totes les reformes, de dir, escolti, intervenció mínima. Com menys incidim en la vida dels ciutadans, millor. Tercer lloc, principi de seguretat jurídica. Què implica el principi de seguretat jurídica? Doncs que quan duguem a terme una iniciativa normativa ho fem de manera congruent amb el marc normatiu que ja tenim. És a dir, que ens adequem a les normes que tenim tant a nivell estatal, a nivell autonòmic, a nivell europeu, per tal que quedi un marc normatiu que sigui coherent, que sigui estable, que pel ciutadà també sigui previsible. Tot això és el que es busca amb aquest principi de seguretat jurídica, la certesa de l'ordenament. En aquest principi s'ha ampliat respecte al que deia la llei d'economia sostenible i s'incorporen dues qüestions que a mi em plantegen dubtes. En primer lloc, de que sigui realment seguretat jurídica i en segon lloc ja em plantegen dubtes més existencials de que realment tingui algun sentit incorporar això aquí. En primer lloc, com a desenvolupament del principi de seguretat jurídica, aquest article 129 diu que la iniciativa normativa només ha de correspondre al govern o al Consell de Govern i que si es vol atribuir la iniciativa normativa a una conselleria en concret, per exemple en l'àmbit autonòmic, ha d'estar previst a la llei habilitant i a més ha d'estar justificat per raó de l'especialitat de la matèria. O sigui, és una qüestió que ja de per si semblaria més de règim jurídic que no de procediment,
Però, a més, sembla dubtós que una llei bàsica pugui dir quin és l'òrgan que ha de tenir la competència normativa. En segon lloc, matèria de procediment administratiu. També ha sortit que si la iniciativa normativa, és a dir, en virtut del reglament que s'aprovarà, s'incorporen nous tràmits al procediment diferents dels que preveu la llei 39/2015, això també ha de ser excepcional, justificat a la llei habilitant i per l'especialitat de la matèria. Per tant, s'està limitant a través d'aquesta llei la capacitat que tindria el legislador autonòmic per configurar els seus procediments especials. Estic ja també dubtosa, com dic. Quart lloc, principi de transparència. El principi de transparència, en el cas de la llei d'economia sostenible, també estava previst i el que implicava, segons aquesta llei, era que es justifiquessin de forma clara quins eren els objectius del reglament. En el cas de la llei 39/2015, ens trobem en un context diferent perquè ja tenim lleis de transparència, a nivell estatal la llei 19/2013, i s'amplia el contingut d'aquest principi, que ja no és només justificar els objectius de la norma, sinó també facilitar el coneixement del dret per part dels ciutadans, aquí entrarien en marxa portals de transparència, portals normatius, tot el que sigui acostar l'ordenament al ciutadà, i per altra banda, també s'incorpora dintre del principi de transparència que tots aquells mecanismes que permetin que el ciutadà participi de forma activa en l'elaboració de la norma. Ho ha comentat abans a la primera ponència el doctor Font, es vol reforçar la confiança en el govern i una de les maneres que es considera que es pot fer és incorporant els ciutadans en tot el procediment. Finalment, principi d'eficiència. El principi d'eficiència, al final, el que determina és que la iniciativa normativa, quan es posi en marxa, tingui en compte quina despesa suposarà això per l'administració. I aquí això s'ha de vincular als principis de sostenibilitat financera, estabilitat pressupostària, etcètera, etcètera. Aleshores, com dic, són principis que no són extremadament novedosos, ja estaven previstos a la llei d'economia sostenible. A Catalunya també estan incorporats a l'article 62 de la llei de transparència, però sí que és veritat que la llei, per exemple, de transparència incorpora principis similars o que tenen una mateixa finalitat, però no diu com s'han d'incorporar. És a dir, no diu quin ha de ser el reflex d'aquests principis, ja sigui en el procediment d'elaboració de la norma o en la norma finalment aprovada. I la llei 39/2015, en canvi, sí que ho diu. O sigui, d'alguna manera, tanca el cercle. Preveu els principis i com s'han de reflectir. I en concret preveu dos efectes directes d'aquests principis. En primer lloc, que estiguin en el preàmbul, és a dir, que en el preàmbul es justifiqui que la iniciativa normativa compleix amb tots aquests principis, i en segon lloc, el compliment d'aquests principis és un dels barems o aspectes que es tindrà en compte en l'avaluació normativa. És a dir, un cop la norma ja estigui aprovada i s'estigui aplicant, es valorarà si realment s'han complert. Si no es vol que sigui un mer desideràtum aquests principis, sinó que realment tinguin una incidència en l'ordenament jurídic. Aspectes que potser faltarien, està bé que estiguin en el preàmbul, està bé que siguin objecte d'avaluació normativa, però al final més important fins i tot seria que tinguessin en compte en els instruments que serveixen de motivació a la norma, les memòries d'avaluació d'impacte, els informes jurídics, els informes de la comissió. En tots aquests instruments també s'haurien de tenir en compte aquests principis, que al final són els que inspiraran totes les noves normes que s'incorporin a l'ordenament. Entrant ja en tràmits i actuacions administratives que s'incorporen a la llei 39/2015. He dit que n'hi havia tres: pla normatiu, canvis en matèria de participació i avaluació normativa. Pla normatiu és un instrument que està previst a l'article 132 i que a través d'aquest instrument el que es farà és que l'administració, és a dir, cada administració pública, planificarà les iniciatives normatives que vol adoptar durant l'any següent i, a més, els hi donarà difusió a través del portal de transparència. Això és el que diu l'article 132. Per tant, ens trobem davant d'un instrument que en altres països s'ha utilitzat molt, especialment països de tradició anglosaxona, hi ha agendes normatives, plans normatius o regulatoris, se'ls diu de diferents maneres, i que tenen tres objectius essencials que he posat aquí a la diapositiva. En primer lloc, i ja amb caràcter més intern, aconseguir un ordenament jurídic congruent. És a dir, que quan
l'administració dicta una norma, tingui en compte les normes que també pretenen aprovar a la mateixa vegada o en un període curt de temps altres administracions, per tal d'així assegurar que entre elles hi ha una coordinació i una cooperació a l'hora d'incorporar normes noves. Segon lloc, estabilitat de l'ordenament. És a dir, es considera que si l'administració ha de planificar prèviament les normes que vol aprovar, això determinarà que es puguin reduir aquells supòsits en què hi ha normes d'urgència o normes que s'aproven gairebé amb caràcter reactiu, no?, per fer front o per, com a contrapartida d'una altra norma. Que és una qüestió que sembla que no és molt rellevant, però si anem, per exemple, als reglaments autonòmics, veiem que l'any 2014, aquest any encara no he vist la memòria, però entorn a un 25% dels reglaments de la Generalitat es van aprovar per la via d'urgència. Doncs, com a mínim, aquest instrument frenarà part d'aquests reglaments. En darrer lloc, previsibilitat. És a dir, si tu planifiques prèviament la normativa que vols aprovar i a més la dones a conèixer als ciutadans a través d'instruments com el portal de transparència, els ciutadans sabran no només quina és la normativa vigent en aquell moment, sinó quina serà la propera normativa vigent, la qual cosa els permet adaptar la seva conducta o la seva forma de fer al marc normatiu que hi haurà en un futur pròxim. Això és el que ens diu l'article 132. Llavors, aquí queden molts aspectes a desenvolupar. Un d'ells l'ha plantejat com a dubte o com a qüestió la Neus París. Té caràcter vinculant aquest instrument? O sigui, si, per exemple, jo faig una planificació normativa i després vull aprovar una norma que no està en el pla normatiu, la puc aprovar? O al revés? Si faig un pla normatiu i no aprovo alguna de les normes que tenia prevista, què passa? Pot venir un ciutadà i pretén interposar un recurs d'inactivitat? Com dic, la llei 39 no ho resol. Si anem a la llei 40/2015, i en concret a la nova redacció que dona de la llei del govern, el que es preveu és el següent. Si s'aprova una norma que no està prevista en el pla normatiu, s'ha de justificar. I en el cas que succeeixi al revés, és a dir, que no s'aprovi una norma que estava inicialment prevista, aquesta circumstància es valorarà en l'avaluació normativa que es du a terme. És a dir, hi ha un cert marge de flexibilitat, podem aprovar normes no previstes i podem deixar-ne d'aprovar algunes de planificades, però sí que és un instrument que vincula l'administració. Què més no està previst respecte a aquest pla normatiu? Quins són els mecanismes de control respecte al mateix? És a dir, un cop el tinc fet, qui s'encarrega de controlar que el pla normatiu es compleixi i qui no? A nivell estatal hi ha un informe del Consell de Ministres que diu si s'ha complert o no s'ha complert. Finalment, moment d'aprovació o publicació. La llei ens diu que té caràcter anual, però no ens fixa en quin moment de l'any l'hem d'aprovar i l'hem de donar difusió a través del portal de transparència. Tot això són aspectes que quedarien al desenvolupament autonòmic de la llei 39. Entro ja en els canvis i novetats que hi ha en matèria de participació. Els trobem a l'article 133 i en aquest cas els canvis són tres. En primer lloc tenim un tràmit nou, que és la consulta prèvia. En segon lloc tenim també modificacions pel que fa a la informació pública i en tercer lloc tenim algunes novetats pel que fa als mitjans electrònics. Pel que fa a la consulta prèvia, que és l'element més innovador de tota la llei. És un tràmit participatiu que es configura com un tràmit diferent de l'audiència i de la informació pública. És a dir, els ciutadans ja no només tindran aquestes dues vies de participació, sinó que, a més, tindran aquesta consulta prèvia. Doncs, els elements, per dir-ho així, característics d'aquesta consulta prèvia són els següents. Pel que fa als destinataris, la llei parla de ciutadans i entitats potencialment afectats per la futura norma. És a dir, no són ni els interessats del tràmit d'audiència, però tampoc no són tots els ciutadans com el tràmit d'informació pública, perquè parla de potencialment afectats. Aleshores, a la pràctica, entenc que aquest terme permetria limitar d'alguna manera, en base a algun criteri objectiu, la participació. Per exemple, si fem una ordenança local, qui pot ser potencialment afectat? Els ciutadans que estiguin empadronats en aquest poble.
si faig un reglament autonòmic, què pot ser potencialment afectats? Ciutadans de Catalunya. O també es podria delimitar per matèries. Faig una ordenança relativa al soroll dels establiments públics, doncs només podran participar en aquesta consulta prèvia aquells que siguin titulars d'un establiment públic. Per exemple. Pel que fa a l'objecte, és a dir, quina és la finalitat d'aquest tràmit? No és, com succeeix amb l'audiència, amb la informació pública, presentar al·legacions a un text articulat que ja està definit, sinó que es du en un moment previ i, per tant, són observacions més de caràcter general. És a dir, no se't pregunta si estàs d'acord amb aquest article o tal com s'ha configurat el reglament, sinó més aviat si estàs d'acord en que s'elabori la norma o si consideres que hi ha altres opcions regulatòries o no regulatòries que resultarien més encertades. Estretament lligat amb això hi ha el moment en el que es du a terme. És a dir, estem acostumats a uns tràmits participatius que es desenvolupen just al final del procediment, és a dir, immediatament abans d'aprovar la norma, obrim el tràmit de participació. Doncs no, en aquest cas, el tràmit participatiu s'obre a l'inici del procediment. O sigui, abans de tenir un text, ja quan l'administració es planteja fer la norma, ja obre la participació als ciutadans. Això, evidentment, condiciona el tipus d'aportacions que rebran, però també permet suplir algunes de les mancances o problemes que es derivaven de l'audiència d'informació pública. Que què passava? Que moltes vegades ja en tràmit d'audiència d'informació pública es rebien al·legacions que ja era impossible incorporar, perquè dius, ara ja hem posat tota la maquinària en marxa del procediment d'elaboració de norma i ara ens diuen que no ho fem, o fas alguna al·legació o alguna observació tan rellevant que ja si la incorpores quedarà ja com un pedaç en el reglament. Ja en tenim ple de reglaments en pedaços. En canvi, d'aquesta manera, el ciutadà participa des del principi, amb la qual cosa és part activa, com exigia el principi de transparència, en l'elaboració de la norma. Pel que fa a la forma, l'article 133 diu que es tramitarà a través de la pàgina web de l'administració. És un aspecte a desenvolupar en concret a través de quina manera, però en principi mitjans electrònics. I ja, en darrer lloc, pel que fa a l'obligatorietat, no és tan obligatori com l'audiència, perquè s'estableixen unes excepcions que són bastant àmplies, però en principi s'ha de dur a terme. Les excepcions concretes que preveu l'article 133 és si la norma no té impacte significatiu en l'activitat econòmica, si la norma no imposa obligacions rellevants als destinataris o ja en tercer lloc si la norma regula aspectes parcials d'una matèria. És a dir, en aquests tres supòsits no farà falta fer aquesta consulta prèvia. La més àmplia, òbviament, és l'última, aspectes parcials d'una matèria. Costa imaginar-se un reglament que reguli tota una matèria en la seva extensió. Per tant, aquí tenim un calaix de sastre perquè no es dugui a terme aquest tràmit. Però, en principi, la llei, o sigui, pels verbs que utilitza, sembla que és preceptiu, però, clar, amb aquestes excepcions més que àmplies. Aquesta consulta prèvia s'assembla molt, tal com està configurada, al tràmit participatiu que està previst a l'article 69 de la Llei de Transparència. L'article 69 de la Llei Catalana de Transparència parla també d'un tràmit participatiu que es du s'obre des del principi del procediment i que l'administració obrirà si ho considera pertinent per la importància de la matèria. En aquest cas, la Llei Catalana no parla de potencialment afectats, sinó que parla de persones. O sigui, seria més similar a la informació pública. Però és veritat que tenim dos tràmits que s'assemblen molt, o sigui, hi ha algunes diferències, però que jo crec que quan es desenvolupi la Llei 39/2015 no s'hauria de parlar de consulta prèvia i de tràmit participatiu de l'article 69 de la Llei de Transparència perquè ens trobaríem amb una duplicitat. O sigui, crec que al final la idea a la que responen els dos tràmits és la mateixa, que és donar entrada al ciutadà des del principi del procediment per tal que la seva participació no arribi massa tard. És el que es fa en altres països, que crec que ha de tenir una valoració positiva i que al final l'esperit és el mateix. S'ha de trobar una fórmula que concili les previsions de les dues lleis. Pel que fa als canvis o modificacions en matèria d'informació pública, en l'àmbit local ja teníem el tràmit d'informació pública preceptiu, però en l'àmbit autonòmic
era voluntari, d'alguna manera. No? Si s'apreciava que hi havia circumstàncies que justificaven l'obertura del tràmit d'informació pública, s'obria, si no, no. Ara, la llei 39-2015 el situa al mateix nivell. O sigui, audiència i informació pública s'han de desenvolupar en els mateixos termes. O dit d'una altra manera, les excepcions per no dur-los a terme són les mateixes. Valoració positiva, també, en la meva opinió. Perquè, a més, es donaven casos en què reglaments que tenen uns destinataris molt generals o que és difícil arribar-los a determinar, no s'obria el tràmit d'informació pública, com que no era preceptiu als òrgans consultius, tenien difícil dir-li a l'administració, escolti, que no ha fet el tràmit d'informació pública, però al final s'havia arribat a la solució de dir, doncs, és que si és la via de participació idònia, ho és, i encara que la llei digui que és potestatiu, s'ha de fer. Ara, en aquest cas, aquests dubtes quedarien resolts, aquest problema ja no existiria, perquè, com dic, els dos s'han de dur a terme en els mateixos termes. Tercera qüestió, incorporació dels mitjans electrònics. Aquí sembla, i dic sembla, que la llei vol incorporar els mitjans electrònics en matèria de participació, i dic sembla perquè ho fa de manera bastant tímida. O sigui, malgrat l'administració electrònica és una de les grans novetats de la llei i hi ha tants canvis, en matèria de participació què es diu? Aquesta consulta prèvia per mitjans electrònics, per fer audiència i informació pública, publiquem també el projecte normatiu en el web de l'administració, però no va més enllà. Llavors, realment aquestes previsions, la consulta prèvia sí, però publicar el projecte normatiu en el web de l'administració no suposa cap novetat, perquè ja tenim la llei 19-2013 de transparència estatal que diu que s'han de publicar no només els projectes normatius, sinó també memòries, informes i altres documents que derivin del procediment d'elaboració de normes, la llei catalana de transparència també ho recull, amb la qual cosa en aquest àmbit no hi ha novetat. Jo crec que aquí sí que s'ha perdut l'oportunitat de regular o d'incorporar una autèntica participació electrònica. És a dir, no només que els ciutadans puguin consultar la informació electrònicament, sinó que puguin remetre les seves aportacions o al·legacions de forma telemàtica. A més, crec que a casa nostra, que hem estat avançats en matèria d'administració electrònica, s'ha demostrat que té efectes positius. Fins i tot a nivell legislatiu hi ha la plataforma SCO 136, que funciona com un fòrum virtual entre els ciutadans i els parlamentaris. Hi ha el Parlament 2.0, que també serveix per aconseguir aquesta interacció que no s'aconsegueix en paper. Si no sé si alguna vegada heu tingut oportunitat de consultar l'SCO 136, però els ciutadans fan aportacions a la llei, i home, no de forma immediata, però en un període realment breu de temps, els parlamentaris li contesten directament, doncs mira, d'això que aquesta aportació que has fet, doncs gràcies, ho tindrem en compte, farem això, farem una altra cosa. I jo crec que és aquesta la línia cap on s'ha d'anar. Perquè a més, si es permet en matèria de llei, com no es va permetre en una ordenança local aquest tipus d'interacció? No sé si vaig bé de temps. Estic jugant, eh? No. Acabo. No ho fa així. 10 minutets, quart d'hora els tenim. Ah, no, bueno, cada vegada menys. Darrer lloc, l'avaluació normativa. L'avaluació normativa és l'instrument o mecanisme de control ex post de la potestat normativa que incorpora la llei. És a dir, no només que la llei es tramiti i s'elabori correctament, sinó un cop elaborada haurem d'avaluar si realment aquesta està funcionant. O sigui, si la norma que està ja en vigor funciona correctament. Aleshores, pel que fa a l'objecte de l'avaluació normativa, què es té en compte? Una, que ja ho he dit, que són els principis normatius. És a dir, aquesta norma realment és proporcional, és eficient, està complint amb tots els principis que estan marcats a la llei i, en segon lloc, hi ha amb caràcter més concret si ha complert amb els seus objectius. És a dir, s'analitza si la norma ha complert amb la finalitat que tenia prevista. Pel que fa als mecanismes de control d'aquesta llei, s'estableix que s'ha de ser objecte d'un informe anual. És a dir, s'ha de dur-me un informe on es reculli l'avaluació normativa i es determini de les normes que s'han avaluat, si han complert, si no han complert. Què faltarien aquí?
Pues està molt bé que hi hagi un informe que digui, per exemple, que una norma no compleix amb el principi d'eficiència o no compleix amb el principi de congruència, però aleshores faltaria dir que es posin en marxa els mecanismes per arreglar-ho. És a dir, per depurar l'ordenament jurídic. Doncs aquesta norma s'ha detectat que en aquest punt no és correcte, no està funcionant bé, anem-la a modificar o anem-la a derogar. Això no es diu. Com a moda ja de conclusions finals, per dir-ho així, tres idees només. Primera, a mi, jo seré una mica més punyent del que ha sigut la Neus París en aquest punt, a mi em sembla que des del punt de vista competencial planteja molts, però com molts dubtes. O sigui, principis de bona regulació, vale, ja estaven previstos a la llei d'economia sostenible, es pot entendre que hi hagi uns principis que siguin aplicables a totes les administracions a l'hora d'elaborar disposicions generals, però d'aquí a determinar quina és la manera concreta de donar contingut a aquests principis, és a dir, si s'ha de fer a través d'un pla normatiu o s'ha de fer a través d'un altre instrument, si s'ha de fer a través d'una avaluació normativa o s'ha de fer un altre instrument, n'hi ha un tros. Matèria de participació. El que es diu a les memòries, el que es diu en el preàmbul, és que justifiquen les novetats que s'incorporen perquè l'article 105A de la Constitució diu que se regularà por ley el derecho de los ciudadanos a participar en la elaboración de disposiciones de carácter general. Bueno, el Consell d'Estat ja li va dir, sí, hi ha una reserva de llei, però no té per què ser una llei estatal. És a dir, si cada comunitat autònoma li vol donar contingut en aquest dret com millor cregui, sigui amb audiència, amb informació pública o introduint tràmits nous, com ja havia fet, per exemple, la llei de transparència catalana, ja està, solucionat. No hi ha buit normatiu. Segona idea. Tot i aquests dubtes competencials, és evident que ens queda marge. Hi ha qüestions que s'apunten, instruments que es dibuixen, però que queden molts aspectes concrets que podem desenvolupar a casa nostra. I ja, lligat amb l'anterior, i com a conclusió ja finalíssima, jo crec que s'obre una oportunitat, i gairebé diria una obligació, de reformar la llei 26-2010 pel que fa a l'elaboració de disposicions generals. Crec que és necessari, no tant per aquesta llei, sinó perquè hi ha moltes normes, en particular la llei de transparència, que han incorporat novetats en aquest punt i que fa falta donar-los un contingut, donar-los una sortida i dir, si la llei de transparència preveu uns principis de bona regulació, els instruments que Catalunya utilitzarem per donar-li contingut seran aquest, aquest i aquest. Si la llei de transparència preveu que els ciutadans participen en les memòries, hem de preveure com això es durà a terme i quins efectes tindrà si no es fa. El mateix pel que fa al tràmit participatiu. I després hi ha una qüestió ja importantíssima, que és la llei de transparència preveu a l'article 47.2 que els grups d'interès, o sigui, lobbies, participen en l'elaboració de normes, és a dir, és una activitat que ja se li dona una cobertura normativa, bueno, i quan participen? I com participen? O sigui, ho han de fer en el tràmit d'audiència amb la resta de ciutadans? Ho han de fer en el tràmit d'informació pública amb la resta de ciutadans? Perquè jo, per exemple, com a ciutadana, no tindré els mateixos mitjans que té un lobby. Aleshores, els meus comentaris han de passar pel mateix filtre que els del grup d'interès? O té que l'administració tenir dos barems per valorar uns comentaris que poden ser més d'interès personal, a mi aquesta situació m'afecta d'aquesta manera, no m'interessa que ho regulin així, o d'un grup d'interès. I després hi ha, i per tancar, participen, que es determini com, i el reste de ciutadans quin dret tenen a conèixer com han intervingut els grups d'interès. Si per exemple hi ha un reglament que incorpora un precepte concret que és influència d'una observació que ha fet un grup d'interès, no tinc dret jo com a ciutadà a saber-ho? Clar, tot això no té reflex en la norma. I de moment no hi ha un instrument concret a la llei 26-2010 que doni cobertura a aquest tipus de participació. Hi ha una memòria de participació, és veritat, però s'hauria de veure si fa falta que aquesta memòria de participació tingui un apartat específic sobre grups d'interès. Bueno, pues yo ya paso el testigo para que modifique la ley 26-2010, que ya no corresponde. Muy buena idea, está.